me dic Andrea Martí, tinc 26 anys i actualment soc soprano. Me'n recordo molt de petita, m'agradava molt cantar. De fet, la meva professora de cant coral i que després va ser la meva mentora una mica per a dir-me, per a convèncer-me que havia de fer cant, ella sempre posava els informes que es veu que tenia una veu de pito, no sé, segur que posava referències així. M'agradava cantar però no n'era conscient i a l'hora de triar instrument vaig triar el saxo. I jo tirava amb el saxo, vaig fer saxo fins als 14 anys. Quan em van dir, escolta, hi ha la possibilitat de fer cant. I vaig dir, vale, doncs m'apunto. Però sense cap mena d'expectativa, o sigui, zero, ni una. I llavors va fer un any que vaig fer saxo i cant alhora i el saxo sí que se'm va plantejar d'entrar al conservatori i sí que estava dubtosa perquè hi havia alguna cosa que no me quadrava dins meu. I llavors va haver un dia que la Montse Vella me va ficar dins una aula i jo vaig sortir convençuda de que feia les proves d'accés al conservatori, o sigui, aquí, de cant. I llavors ja vaig fer les proves aquí, ja vaig entrar aquí, que clar, això s'ajuntava que jo feia tercer d'ESO i l'orientador me deia, sí, pots fer això, pots fer allò altre, pots fer psicologia o pots fer alguna cosa d'humanitats i tal, i a mi no m'agradava res. No trobava la passió a res i clar, després quan vaig entrar al conservatori a quart d'ESO, llavors jo vaig entrar... És com que el món se va alinear, hi va haver com una classe d'alineació que va ser molt bonica. Normalment, quan sortia a l'escenari, se m'acabaven els nervis. Sí que és cert que me notava que podia comunicar. Hi havia algo innat que a mi me feia cantar, però clar, això s'ha d'aprofundir com tot, o sigui, un instrumentista té una tècnica, un cantant també. Jo quan vaig venir aquí al conservatori, la meva professora va ser la Mercè Baget des de tercer fins a sisè, o sigui, ella va acompanyar-me tot el grau professional. Com que no és típic fer un superior de cant a les Terres de l'Ebre, per mi era bastant difícil concebre que jo me pogués dedicar al cant. A cinquè de grau professional me van oferir de fer classes a una masterclass amb la Marta Mateu. A partir d'aquells mesos, els mesos següents vaig decidir que jo volia fer el superior de cant i doncs vaig poder fer la carrera al Liceu. Al final no només és la veu, és el cos, és la ment, és l'ambient que t'envolta, és tot. Jo considero que un cantant, hi ha molts cantants lírics que poden fer tot. Poden fer òpera, oratori, lied. A la carrera te fan fer de tot. Tinc una especialització amb lied, però també estic fent oratori i simfònic coral, com per exemple el Carmina Burana o la Missa en do menor. O sigui, lo de l'òpera m'ha vingut més tard, però jo no ho descarto. A mi m'agradaria que se'm considerés com a polifacètica, perquè a mi m'agradaria fer-ho tot. L'experiència que vaig tenir gravant el CD de la Rosalia amb el cor de cambra del Palau, sí que vaig veure, és un clar exemple que ella és una persona que no s'encasella. Qui diu que una persona està al seu tope? Ella, per exemple, ha demostrat que no. I a mi, per exemple, a mi m'inspira molt. Aquell dia vaig ser superfeliç, perquè al final treballar amb un artista d'este alt nivell i poder experimentar de primera mà el que és gravar un CD o gravar les parts corals que a ella li interessava gravar, i poder ella estar treballant amb nosaltres i demanant-nos i de dir, ara us deixo a veure com veu esta frase, o tal, vull dir que ella també estava molt... Era com un servei mutu, o sigui, era un win-win entre les dues parts. I va ser molt xulo, la veritat. Per què encasillar-se amb alguna cosa si realment els límits estan a la teva ment? Jo vaig començar a treballar quan estava fent la carrera. Vaig començar a treballar al Cor Cererols, amb la primera oferta professional de dir, mira, te volem, no? A mi em va arribar aquesta oportunitat i doncs jo la vaig aprofitar. A part també me van proposar de fer el Somni nocturn d'una nit d'estiu de Mendelssohn, que va ser la meva primera obra de solista. O sigui que vaig veure com les dues parts. I a partir d'allí jo no he parat de treballar. O sigui, jo me sento superafortunada. Els cantants també som esportistes d'èlit, perquè tu treballes amb el cos, llavors tu has d'estar òptim per a poder fer funcions a l'altra punta del món. És molt important, per exemple, el tema de l'alimentació, les hores de dormir. Anant al psicòleg, beure molta aigua, hidratar-se sobretot. Intento anar a fer 2 o 3 dies d'exercici o fer meditació també per la respiració, exercicis de respiració. És que hi ha moltes coses. Anar al quiropràctic. Una cosa tan bàsica com cuidar el teu cos a nivell de columna vertebral, de sistema nerviós... O sigui, al final l'instrument està dins teu, doncs és anar sempre a buscar això, a optimitzar
sempre el funcionament del cos amb l'instrument. O sigui, la vida del cantant és una mica com la vida d'un autònom. Al final, tu tens la teva pròpia empresa, no saps el que passarà el dia de demà, no saps com t'aniran els números. Per molt que hi hagi dies que hi hagi esta por de dir no sé com m'anirà la vida, a mi me guanya molt la il·lusió. Me guanya molt la il·lusió de dir no, és que jo vull cantar. I jo, ojalà, o sigui, si tingués que fer una carta als Reis Mags, per mi seria cantar tota la vida. Jo estic oberta a totes les propostes que puguen venir, que puguen fer-me bé, que me puguen ajudar a evolucionar i això, poder cantar tota la vida.